Bon dia a totes i a tots. Donem començament a la sessió plenària ordinària de l'Ajuntament del Poble Nou. En el punt 1 és aprovació de l'acta de les sessions anteriors, que són la de data 27 de setembre del 2024 i 8 de novembre del 2024. Si n'hi ha algun comentari, passem a la votació. Vots a favor? El segon punt és donar compte de les juntes de govern, en aquest cas de les actes de les juntes celebrades l'11 i el 27 de setembre, el 3, el 4, el 14, el 18 i el 25 d'octubre, el 6, el 8, el 15 i el 29 de novembre. Ja està, listo. Ahir ja es va solucionar l'accés. Sí. Javi te ho va comunicar. Habéis quitado otras cosas, pero... Habéis quitado otra cosa, pero bueno. ¿Sí? Los registros de entrada y salida. No, aunque no puedo ver nada, pero bueno, no veo ni lo que entra ni lo que sale. Nosotros no hemos quitado nada. No, pero el registro no estaven, ¿no? Sí. No tenía acceso. Pues no ho No, sé. eso ha sido fallo y nosotros no hemos quitado nada. Claro, lo sé. Lo vemos. Pasa que, claro, yo si no tengo tu usuario para entrar no puedo calcular. Ha coincidido, ¿no? Pues a lo mejor se... juntas y no veo el otro. No lo sé. No sé, pero se mira y se Yo soluciona. sí que te emplazo a venir un día y lo vemos con el informático que es Hacienda y Servicios. Vale, el tercer punt és donar comptes dels decrets d'alcaldia. Són del 1171 a 1629. A més, el decret d'avocació de competències per a pagar la liquidació dels interessos de demora per la devolució a la Generalitat de l'excés del contracte programa no utilitzat. Este decret s'ha posat a part perquè, per error, la persona que va crear el circuit per a la firma no va posar que pujara el llibre oficial de decrets. S'ha quedat penjant. Per això s'ha posat a part per a... Sigue parlant. El punt 4 és la modificació de la plantilla. En aquest cas, n'hi ha una esmena que tinc que indicar per un error material, i és que l'acord del plenari aprovat, signat i pujat a l'expedient, indica aprovar la modificació de la plantilla, però deu posar on posa aprovar la modificació, deu posar aprovar la modificació inicial, perquè això s'ha de publicar al boletí oficial, d'acord? I quan ja s'hagi publicat, ja hagi passat el temps, passarà a ser definitiva. Per tant, és l'esmena que n'hi ha que introduir al punt primer de l'acord, i el punt segon és que únicament s'ha de publicar al BOP, no al diari oficial de la Comunitat Valenciana. Aquesta és l'esmena. L'explicació simplement és que s'amortitza, és a dir, es lleva, perquè ens entenguem, de la plantilla al puesto de oficial de primera de operari de servicis múltiples que venia estant ocupat per Toni Claudio, que diem, perquè es va jubilar, i en el seu lloc es crea una nova plaça que és la de tècnic en turisme. És una substitució. Es lleva la de Toni, s'amortitza i entra la de... es posa nova la de tècnic de turisme. Això és la modificació a la plantilla. Haurem de votar primer el canvi, no? Sí. I es queda sense inspector, o sigui, es queda... Sí, no, això era un oficial. Toni es va quedar ahí perquè aquesta plaça es va quedar ahí perquè estava a propet de la jubilació. Però tots els oficials de la brigada que parlem, peons i demés que havien, van passar tots a Poblenet. A l'estructura de l'Ajuntament, la plantilla, no n'hi ha cap, m'entens? Aquest servei està delegat en Poblenet i a Poblenet estan tots els empleats que es dediquen a aquest departament, a aquest servei. I aquesta plaça es va quedar penjant precisament per això. En aquest cas, si teniu alguna pregunta... No, pregunta no. La gente que está de técnico de turismo, ¿se ha creado ahora por eso o...? No, simplemente cuando se amortiza una plaza tenemos la oportunidad de crear otra o amortizar y no crear ninguna. En este caso hay necesidad de varias plazas. Entre la necesidad que hay de varias plazas hemos considerado que la de técnico de turismo, para dar un impulso al departamento de turismo en ese sentido, era la que debía crearse. Simplemente es eso. Se aprovecha, se amortiza y se crea, porque en las administraciones públicas hay
hay muchas limitaciones a crear nuevas plazas. Hay unas cuantas opciones, entre ellas es esta, amortizar para crear. Digamos que en cómputo general no aumentas el número absoluto de empleados públicos. Això es fa. Si se hubiera creado antes no se hubiera ahorrado el despido de esta chica también, ¿no? No, pero la chica era una auxiliar administrativa. No era técnica de turismo. Ahí sí que me ha Hubiera reído. convoca plaza. Sí que es cierto que No, pero no hubiera optado. de hace 3 años ahora ha cambiado bastante la cosa. Hoy el nivel de trabajo que contra el Departamento de Turismo es bastante más alto. Tenemos 3 planes por delante, se está volviendo a renovar el municipio turístico porque nos obligan a subir muchísimo las exigencias y de hecho pues, bueno, ha llegado el caso de que es necesario sí que tener esa plaza. Sí que es cierto que no existía y ya simplemente era un auxiliar administrativa de la oficina y poco más. En aquel momento igual era suficiente o no se podía cubrir con otras plazas, de hecho utilizando otras auxiliares administrativas se hizo el trabajo, pero ahora sí que el trabajo del departamento ha aumentado bastante. Entre ellos también el plan de general turística, que hay bastante volumen y bueno, se aprovecha un poco esta plaza para sacar esto de nuevo. Y obviamente ya de hoy sí que ya empieza a necesitar a tener una plaza de técnico de turismo. Vale. Vale, si no n'hi ha més preguntes, passem a la votació. En primer lloc, la votació a favor de l'esmena en la proposta plenària que he explicat. Vots a favor de la modificació? I en segon lloc, vots a favor de lo que és la proposta. Hi ha la proposta definitiva, que va d'aprovar amb l'esmena. Vots a favor? Abstenció? El punt 5 és l'aprovació del pressupost 2025. En aquest cas passa a explicar i les preguntes que hi hagi anem gestionant pas a pas. El pressupost total en quant a ingressos i en quant a gastos del 2025 és de 9.197.600 euros. En quant a ingressos, la recaudació per impostos directes, que són els directament relacionats, els directament dependents per part de l'Ajuntament, és l'IBI, l'increment de valors dels terrenys urbans, que és la plusvalia municipal, l'IAE, activitats econòmiques, i l'impost de vehicles de tracció mecànica, que és el dels vehicles. Pugen a 3.684.600 euros. Els impostos indirectes, que són, en aquest cas, l'impost sobre la construcció licio, són 280.000 euros. Després, tasses, preus públics i altres ingressos sumen un total de 2.349.300 euros. Ahí està recollit totes les tasses que n'hi ha, des de l'alcantarillat, passant per la tassa de basura, l'EPA, escola de música, piscina municipal, serveis deportius, llicències urbanístiques, cèdules d'habitabilitat, tot, tassa per ocupació de via pública, mercadillo, multes, sancions, tot això. Després, el capítol 4, transferències corrents, que són les que rebem d'altres administracions públiques, té un import total de 2.456.923,91 euros i el capítol 5, l'últim, són els ingressos patrimonials que venen donats per als interessos bancaris, mercat municipal, concessió dels caiacs i les hamaques a la platja, alquiler de solars com ara el del càmping, el de la parcel·la per a la food truck que n'hi ha a la zona del Moraig i l'alquiler de solars a les antenes del cim del Puig Llorença. Tot això, l'import és 426.776,09. Tot això suma, com he dit, 9.197.600. I quant al pressupost de gastos, el desglosse ve a ser en gastos de personal 2.800.442,70, que ve a ser un 30% del pressupost total. En quant a gastos corrents de béns i servicis, són 5.657.000 pràcticament. Gastos financers, 40.000 euros. Transferències corrents que es realitzen a associacions o altres entitats,
352.300 euros, transferències de capital 55.000 euros i passius financers 12.492 euros. En aquest cas tenim això, que en gasto corrent tenim 8.850.000 euros pràcticament i en gastos de capital 347.048 euros. En total també 9.197.600 euros. En este cas, no sé si podem aprofundir en algo, si hi ha alguna pregunta. 40.000 de gastos financieros, el prestamito de... Sí, ja s'ha dotat. No sabem exactament quin serà l'import, però s'ha dotat una estimació a l'alça per a poder fer front a la devolució del préstec que es va firmar durant el 2024. Sí, para ir devolviendo la parte de intereses, lo otro tenemos carencia. Ah, por eso. Sí, pero se ha hecho una estimación porque de momento no se ha hecho uso. Por eso. A medida que se vaya haciendo uso, iremos teniendo que devolver. Se ha hecho una estimación al alza para estar cubiertos. Pero eso hay que pagarlo, esos 40.000 al banco. Es una estimación según el gasto, según la disposición que hagamos del préstamo. Porque no nos lo han ingresado, vas haciendo disposiciones. Vale. A destacar, en el cas del consum de l'alumbrad públic ha baixat de 88.000 a 75.000 o de 98.000 a 75, ara no ho recordo bé. 75 creo. Sí, ha bajado per el tema del nou acuerdo marco en Diputació, que té unes condicions millors que les que va firmar Diputació fa 3 anys. Bé, en quant a l'apartat d'inversions, destacar que es seguís dotant una partida per a seguir restaurant el llavor de la Biar, de 20.000 euros en principi, encara que ara estarà parat fins que es pugui ordenar tota la situació. També es doten 40.000 euros per a la zona esportiva, diguem, millorar i modernitzar un poc tota la part de grades i de més. També l'accés al propi pàrquing que n'hi ha dalt de la zona esportiva. Després coses comuns com és mobiliari, altres maquinàries, equips per a processos de la informació. També es doten diners per a mobilització urbana en quant a senyals i demés. També per a la senyalítica direccional de tràfic i la senyalítica turística urbana i de camins rurals, també es dota partida per a poder implementar-la, perquè això ho té avançat Víctor. Després, en quant a millora de parcs i jardins, es doten 20.000 euros i es doten 2 ajudes. Una és per a la recuperació de màrgens i l'altra és per a la rehabilitació de façanes, que s'està treballant en les bases que aspirem a poder treure aquest primer trimestre de 2025. A veure què més a destacar que... Bueno, si n'hi ha alguna pregunta, per favor. Sí, les obres ja estan totes dotades enguany, a 2024, per tant ja aquests diners es queden bloquejats perquè estan totes adjudicades pràcticament a falta únicament de la plaça de les Pesqueres, que està en procés, o va obrir-se el procés en breu, però aquests diners ja queden bloquejats i s'incorporen directament d'un pressupost a l'altre, només s'obriga el de 2025 i es tanca el del 24, definitivament. Aquests diners ja queden ahí. No, cuando se hacen los presupuestos, ¿por qué no cuentas con la oposición? No sé. No, bueno, estem oberts. Si teniu cap proposta, és una cosa que... O els pressupostos o ara, perquè hi haurà moltes modificacions de crèdit que es poden incloure. Es poden incloure com vulgueu. I si n'hi ha propostes, oberts a comentar-ho i a... Sí. Encara que si no està inclòs ara, Vicente, mos emplacem a com vulgueu per a poder aportar i poder modificar i incloure coses que entenguem interessants. Sí. Benvingut és, la veritat. I el meu compromís de quan vulgueu ens sentem i comentem el que pugueu aportar. Em pareix excepcional. Contar con nosotros. El que passa, quan ho fem, Vicente, moltes coses es queden fora,
perquè no dona per a posar-ho tot, saps? Només en el de regidors tot no entra perquè no dona. Però bueno, sí, l'any que ve ens instem en temps i es fan les aportacions i el que puga entra i el que no té que ser en les modificacions de crèdit en el remanent. És com, perquè inversions, com heu vist, n'entren molt poquetes respecte a tot el que vol abastir-se, però és perquè pressupostàriament tenim que encaixar-ho. Jo volia destacar que enguany al Moraix s'han recaudat més de 400.000 euros, 400.000 i poquet, per a l'any que ve s'aspira en una més eficiència inclús del sistema, perquè detectem que encara n'hi ha coses que falta millorar. Aspirem a poder arribar a uns 450.000 euros en la recaudació del pàrquing del Moraig. Aquesta recaudació ve a ser pràcticament el que es recauda completament en urbanisme, d'acord? Urbanisme, la llicència més l'ICIO ve a ser uns 500.000 euros. Jo sempre particularment he patit de si baixava l'activitat urbanística, com ha passat en el passat, durant certes èpoques, l'impacte tan gran que tindria sobre el pressupost municipal, perquè serien 500.000 euros, no? Bé, ara en seguiria tenint, però sí que està clar que a l'aflorar aquest nou ingrés patrimonial que tenim del pàrquing ens fa ser més independents respecte a l'activitat urbanística. I això pense que és important conèixer-ho i que tots ho sapiguem perquè ens dona sostenibilitat al pressupost municipal. I no sé quines coses més podem tractar. Podem tractar l'arrendament dels solars del Puig de la Llorença. Actualment hi ha un arrendament, que és el de l'empresa Vantage Towers o no sé, que eren antigament Vodafone, i s'està treballant, que de fet van mantenir una reunió el dimecres amb dues entitats, una que ja està i que ha de desallotjar, que si no arribem a un acord se'n tindrà que anar, que és Retevision, i l'altra, que és una nova que vol estar, que en aquest cas és SACEMAR, Salvament i Seguretat Marítima, que té una funció pública i ens està sol·licitant una sèrie de requeriments i estem parlant a veure si s'arriba a un bon fi al respecte. No per res, perquè és activitat de salvament i és públic i entenem la prioritat que té. El cim del Puig. I per això s'ha dotat aquests diners perquè s'ha fet una estimació a la baixa, la veritat, a la baixa de lo que entenem pot arribar a resultar d'aquestes negociacions o està avançat. En els dos casos estan avançats però encara no està tancat. Si n'hi ha cap pregunta més... Aleshores, volia fer una puntualització important. Tenia modificació també. No, tinc clar, tinc clar, ho aclarirà. A veure... Volia dir, important, que en serveis socials s'inverteixen un total de 200.000 euros, d'acord? Sí que és cert que gran part d'ahir ve subvencionat tant per Conselleria com per Diputació, però aquest import, si el mireu a pressupostos anteriors, ha anat augmentant. El servei, per exemple, d'atenció domiciliària, el SAT, és molt enorme comparat amb quan van començar, ha pegat un impuls gran i aquest gasto puja. El bo és que tenim pràcticament quasi tota la financiació coberta en Conselleria i Diputació. També es doten 20.000 euros a polítiques d'igualtat, també està el programa de menjar a casa de 3.500 i d'intervenció familiar 2.500 i també en polítiques de joventut es doten 12.000 euros perquè hi també ha hagut un avanç des de l'anterior tècnica i ara l'actual que ens fa que estiguem treballant tot nou. Si vos pareix bé, passem a la votació del pressupost. En aquest cas, vots a favor del pressupost, de l'aprovació inicial del pressupost municipal 2025? Abstencions? Vots en contra? El punt 6 l'explicarà el meu company Jorge Pascual. Proposem al plenari una ordenança fiscal reguladora
per la tassa de la gravació de pel·lícules de cine, rodatges de programes de televisió, documentals, anuncis d'això, arrel de la demanda que hem tingut aquests últims anys en sol·licitar-nos espais com el Monac per a fer gravacions, els quals estàvem basant-nos i cobrant-nos una tassa per ocupació de dia i creiem convenient que era oportú crear aquesta ordenança fiscal, per almenys tindre-la per si ens torna a donar alguna ocasió, algun tipus de rodatge, qualsevol cosa. El que contempla l'ordenança, ahí marca les tarifes, que si són per pel·lícules de llargmetratge, de més de 60 minuts, són 400 euros per dia, anuncis publicitaris professionals són 300 euros per dia i curtmetratges professionals, és a dir, de menys de 60 minuts, serien 200 euros per dia. I també regulen una sèrie d'exempcions, que serien, per exemple, reportatges fotogràfics de particulars, els que venien fets de bodes i coses d'aquestes, un tipus d'informes informatius de les televisions, qualsevol cosa d'aquestes, o d'associacions del municipi que volien fer algun tipus de gravació o qualsevol cosa, estan exempts. Així com també per a estudiants que estiguin fent estudis d'això i volien fer alguna gravació i si justifiquen també tenen exempció. I res més, no té més misteri. Doncs passem a la votació. Vots a favor? El punt 7 és una proposta que es trasllada després d'haver passat per la mesa de negociació que es va celebrar el dilluns passat, i és que en el reglament de funcionament de la mesa de negociació, en els sindicats, posa que la convocatòria s'ha de fer en una antelació mínima de 7 dies hàbils, el que dona és poc àgil. I després de parlar-ho amb ells vam acordar de rebaixar-ho a 5 dies hàbils. Simplement és això. En concret és l'article 7, apartat 3 del reglament de funcionament de la Mesa General de Negociació del Poble Nou. Vots a favor? El punt 8, en aquest cas l'explicarà Javi. Aquest acord és per sol·licitar l'adhesió a l'Associació de Municipis Valencians per a la recollida selectiva de porta a porta. Un dels principals objectius i funcions de l'associació són promoure i informar sobre el model de recollida, establir el marc per compartir experiències, difondre resultats d'estudis, organitzar trobades tècniques, organitzar cursos i jornades i també sol·licitar subvencions, ajudes, etc. I a fi d'iniciar els plans d'adhesió a l'associació es proposa els següents acords. Aprovar l'adhesió a l'associació valenciana de municipis de la recollida selectiva porta a porta, de la qual aquesta entitat local formarà part com a membre i la finalitat de la qual és promoure i difondre en l'àmbit de la gestió de residus el model de recollida selectiva anomenat porta a porta. Aprovar els estatuts que hauran de regular el règim de funcionament de l'Associació Valenciana de Municipis per a la recollida selectiva porta a porta, segons el text que consta l'expedient i que es dona per reproduir. Designar a Francisco Javier Cabrera Colmer com a representant de l'Ajuntament de Poble Nou de Vilaller i a l'Associació Valenciana de Municipis per a la recollida selectiva porta a porta. Sol·licitar la inclusió d'Ignasi Cervera, tècnic de residus de l'empresa pública Poble Net, Serveis Municipals de Neteja i Manteniment, com a membre de la Comissió Tècnica de l'Associació Valenciana de Municipis per a la recollida selectiva porta a porta. Notificar el present acord a l'entitat promotora de l'associació, Mancomunitat de la Ribera Alta, i autoritzar l'alcalde o la persona en qui delegue per assignar tots aquells documents que siguin necessaris per a l'efectiu compliment dels anteriors acords. Simplement es demana la inclusió dins de l'associació. La frecuencia de recogida, ¿cuál es? La frecuencia de recogida de la basura, eso de puerta a puerta. Pues hay un calendario y según el día, pues toca dos veces. Leí algún comentario en Facebook que no estaba muy conforme. La gent estava molt disgustada. Sí, però bueno, és que pandem i està demostrat que és el sistema més efectiu que n'hi ha per a fer el reciclatge. Hem passat de les fonts, hem passat, per exemple, d'un 12% a un 80% de recollida selectiva. Nosaltres entenem que és el camí.
Entenem que la gent li costa en principi un poc, Però han rebut moltes felicitacions. Jo el cafè con tu alcalde, la veritat és que he rebut moltes felicitacions. Però bueno, és con tu, n'hi ha gent contenta. Llama la Els atención que comentaris los de comentarios... Facebook tampoc pots. Els que més criden l'atenció són els roïns, són els que més criden. Entras y lo ves y te ostras. Por eso pregunto la frecuencia. Però bueno, ja... Però jo entenc el que vol dir, Vicente, però per exemple, el sistema actual, per exemple, passen el vidre 2 voltes a la setmana, per dir alguna cosa, que jo no ho sé, no tinc el calendari davant, m'hauria agradat tindre, però no el tenim. Però tu, per exemple, celebres un aniversari o tens un sopar amb gent a casa i saps que vas a generar molt de vidre, només has de comunicar-ho via e-mail o telèfon, va passar amb això i te la repleguen o bé t'indiquen on pots anar i tirar aquest excés. Vull dir que mai acumules basura dins de casa. No som el primer poble a Catalunya que van avançats en tot això, ho fan. Europa fa molt... A més, és molt net, és molt... Sí, de fet, gràcies a això, som l'únic poble del Consorci Mare, que n'hi ha 52 municipis, tots de la Marina Baixa i la Marina Alta, que l'any que ve aportaran menys econòmicament. Tots els projectes del cànon hi haurà tots... El cànon va relacionat amb la resta, lo no separat, lo no reciclat que aboques, venia a pujar moltes barbaritats. I només fent-ho en aquestes 3 urbanitzacions el que s'ha aconseguit ens ha permès que no augmenti. O sigui, és un èxit i ara treballem per anar implementant poquet a poquet. També aprofita i si pots explicar el sistema nou de la cumbre que estem treballant, que està d'acord amb VAP. VAP ja ha fet les seues bases de... Sí, no és clar. A la cumbre no podem fer el sistema porta a porta perquè és inviable. Nosaltres que n'hi ha que és totalment inviable. Allí el que anem a fer és anem a unificar zones. Els típics contenidors que estan en cruces soles, els que sols es resta, això anem a llevar-ho i no a fer 7, són unes 10 zones on tindràs totes les fraccions. I tu podràs anar a aquestes zones i fer el reciclatge com toca perquè també estarà vigilat en càmeres. A més, també està previst que a aquestes zones s'entra en un control d'accés. O sigui, tu tens la casa, per exemple, en Lírios, doncs aniràs a la zona d'abocament de Lírios. A l'altre no podrà entrar. No, Estará cerrado. Sí. Tienes que anar al teu. Y tú tienes que ir a tu punto, no puedes ir a cualquier punto. Con esto se busca lo que Europa indica y el camino que es que al final se podrá hasta controlar, es decir, acabaremos pagando basura no sé en cuánto tiempo, ¿no? Pero acabaremos pagando basura según lo que generemos, reciclemos o no reciclemos individualmente. Es el camino hacia lo que... Es el final, pero ese final... ya lo veremos. A l'ecoparc mòbil que ve així el poble, el Consorci Mare, ja està previst també que entre una digitalització. Aleshores, quan tu aniràs a depositar el teu fem allí, et registraran i com a tu, com a ciutadà, també se recompensarà per fer això. Inclús s'han plantejat fins premis per a premiar els pobles i també els ciutadans directament. Si anem cap allà, tots, i anem tots cap allà, no és que anem molt a tots sols. ¿Nos va a llegar a todos? El puerta a puerta. Pues, no, puerta a puerta no, por lo que estáis diciendo. Ahí al casar también llegará. El puerta a puerta llegará. Pero lo del ecoparque móvil es para todos. No, digo las zonas esas delimitadas. Sí, també. A poc a poc ho tindran que implantar a tots. Però, per exemple, Poble del Casar sap quin sistema anirà. Sí, los diseminados también, incluso todas las casitas que hay en los diseminados, cada vivienda de vintage tendrá asignado un punto. Però, per exemple, no sabem ara Poble, el Casar, la Joia, quin tipus va? Claro, el Casar sí que n'hi va anar a estar ara, a l'eixida del Casar, està previst tancar-lo també i que sigui... A veure els abocaus i controlars que fem d'ells. Siga. És per això, és per evitar això. És que si la gent no No, és és que no ho he dit. consciència... Hi ha un moment en el que té que tirar, per exemple, X cartó i tu diràs, és que té que entrar, diràs, sí, però és que podria tirar i tirar-ho, entrar i tirar-ho. No podrà entrar, perquè té quan no tirar. Però acabes de dir que si no té la targeta... Però ell el seu lloc per anar a la targeta? No parla del propietari. No parla del propietari de la casa, sinó d'un
comerç que vas ganat a portar-li alguna cosa i el té que retirar i el té que tirar per allà. Això li s'ha de plegar. A l'Ecopark. Jo, i que estem oberts, que a veure, el sistema no serà perfecte i anirem acoplant-lo segons les necessitats. Claro, això és viu, això és algo viu. Però sí, Quico vol dir que hi haurà responsables que continuaran fent-ho mal, i això passarà. I estic desamanida. Però Quico van càmeres i tot, és a dir, Sí, no? en un pot de sol li ponen la matrícula. Però els incontrolats, puesto que invoquen que és el més fàcil que obrir la porta i D'això n'hi haurà tota la vida, Quico. Eso son que costa de guerra. Els que són I han de que ver, vulguis o no, té que ver. Sí. Estic amb Té tu. que ver molt més perquè la gent Molt més no ho sé, molt més. inconscient. La gent, sí, home, ja ho veuràs. Home, treballem, es va aprovar l'ordenança de convivència ciutadana que regula molt bé, tipifica totes les sancions, ahí estan incluïdes totes aquests tipus de sancions. Els punts aniran en càmeres. Si no li pillem la càmera, no li pillem en la càmera la matrícula, serà com se lliurarà, però comença a tindre boletos a que pugui tenir alguna sorpresa. Estiguen oberts, ja veus a l'estiu com es posa a l'estiu. N'hi ha moltes vegades que entre setmana estan plens, des del cartó, o sigui, quan arribarà l'estiu és que no replegas, és que faran una muntanya que... Sí, hi haurà gent vandàlica, segur que no voldrà respectar el sistema, segur. Però bueno, anirem vivint-ho, anirem veient-ho, anirem pas a pas tractant de millorar-ho i apoplar-ho. S'han d'acostumbrar, perquè al final als seus països no fan això, perquè venen i fan això sí. No, i el tema de la basura... Tota Europa està porta a porta. El tema de la basura jo també el veig, que hasta ara ha sigut un poc, jo a ma casa ho poso tot, ho trec, i au, jo no me'n sé. Responsabilitat meva no n'hi ha cap, només posar-ho dit la bolsa de basura i treure-ho. A partir d'ara és una corresponsabilitat, però és cap a on camina el món i ja moltes coses són corresponsabilitat. M'he de preocupar jo i ser responsable també de la meva basura. N'hi ha un sistema, un servei que me la replega, però jo em tinc que preocupar d'arreglar-ho a cor del sistema, el servei, per a poder arribar als índexs de separació i de reciclatge que ens indica Europa, perquè és que si no van a vindre sancions, van a negar-nos subvencions, que està tot escrit en la llei. És a dir, ens tenim que corresponsabilitzar de lo que generem. O potser comprar menys... Vull dir, ens tenim que corresponsabilitzar en tots els aspectes. I sempre seguirà havent gent, com el que diu Quico, perquè anem a viure-ho, però bueno, anem a anar pas a pas, Quico, amoldant-nos i a veure què passa. Vale, doncs en aquest cas passem a la votació. Vots a favor? El punt 9 i el punt 10 els explicarà José. El punt 9 i el punt 10, no sé si són trata de lo que ho expliqui, després fem votació per separat. És particulars que volen acollir-se, que tenen vivendes en disseminats i volen acollir-se a lo que contempla la llei de l'ALOTUC, per a la minimització d'impacte territorial i regularitzar les seves vivendes. El primer pas que fan és sol·licitar a l'Ajuntament la declaració de situació individualitzada per a poder acollir-se a aquest procediment. Presenten la documentació que requereix la llei, s'informa per part del tècnic de l'Ajuntament, l'únic que la llei contempla que s'ha d'aprovar la declaració d'aquesta situació al plenari. Per això s'aporta al ple. Entonces és això, dos vivendes que van acollir-se a aquest procediment de minimització d'impacte territorial i nosaltres el que proposem al plenari és la declaració de la situació individualitzada, de poder acollir-se a aquest procediment. No sé, nadie está mirando, pero los terrenos son no construibles. Es suelo no urbanizable. Sí, eso es lo que contempla la ley para las viviendas construidas anteriores al 2014, agosto de 2014, para poder regularizar sus situaciones. La Generalitat sacó esto para que se pudieran regularizar las viviendas y la gente se pudiera acogerse a ello. Pero al final aquí es un paso previo, pero esto va a la Generalitat. No, és un pas previ que ens aprovem que sí que es pot acollir a regularitzar la seva situació. I ara el que hem de fer és presentar un projecte de legalització de la vivenda, pagar les tasses. Com si anara a construir-ho de nou, hem de presentar un projecte de legalització, pagar les tasses, com si fos una vivenda nova, i demanar a la Confederació Hidrogràfica del Xúquer l'autorització per tindre la seva fossa d'oxidació total. Obres il·legals en rústica de tota la vida, que va treure una llei
Però té que ser acabés antes del 2014. 2014. Totes obres il·legals en rústica, ampliacions, obres noves de més que es van fer, si són anteriors a 2014 acabades, poden optar a legalitzar-la completament, cosa que no ha existit fins ara, però ara pot ser. Per l'Ajuntament positiu perquè presenten projecte, paguen les tasses, el que es tenia que haver pagat en aquell entonces, però que, clar, no es podia fer. El 9 i el 10 és el mateix, no? És el mateix. Bueno, és el mateix, però són dos Dos expedients diferents, sí. En aquest cas és l'expedient 3545-2024. Punt 9. Voleu que passem a la votació? Sí. Vots a favor? Abstencions? I el punt 10 és el mateix per un altre expedient, d'acord? 26-12-2023. 26-12-2023. Vots a favor? Al·legacions? Perdona, abstencions, com estic. Passem a pregs i preguntes. Las pistas de pádel me dijiste que no iba a costar 1.000 euros, pero por ahí he visto un decreto de mejora de pavimento, 17.000 euros, Sí. y luego un exceso de mediciones, ¿eso? Jorge, ¿puedes explicarlo tú? Esta, la liquidación, te explico el exceso de mediciones, la liquidación en toda la obra pública, la ley contempla que se pueden acoger hasta un 10% de liquidación, ¿vale? Y ahí han surgido cosas de imprevistos y cosas que no están contempladas en proyecto, pues que hemos tenido que tirar a mano de ese 10% para poder finalizar. No, de 77, que justo. Justo, casi el 10, 9,77. Pero bueno, que esto no... Esto está con informes técnicos. Y están los informes técnicos. Dirección de obra, que no es del municipal. Si los queréis ver, están los informes técnicos ahí y todo. Y por otro lado, lo de las bases ahí, en el contrato este se especifica por la dirección de obra, ¿vale? Que aquí, esta empresa que se quedó en la obra, se quedó con parte de lo que ya había hecho el anterior, que era aquella famosa que nos dejó. Entonces, estaban las bases ya, las soleras hechas de las 3 pistas. ¿Vale? Cuando empezaron esta empresa, dijeron que las bases estaban un poco, no eran perfectas. La única que estaba más, la única que estaba peor era la tercera, la que estaba más al fondo. Esa, la dirección de obra y nosotros dijimos, pues se demuele toda, la hacen de nuevo, y de las otras se propuso por parte de la constructora y dirección de obra hacer como un apaño, ¿vale? Para intentar solventarlo y no tener que tener un sobrecoste. Y por todo nos pareció bien, dirección de obra y nosotros, dejarlo así y esperar que funcionara bien, pero por desgracia se ha visto que esa solución que no nos costó dinero al principio de las 2 primeras pistas funcionaría, pero no funcionó. Entonces, ahora la empresa esta sí que va a asumir la tercera, que es la que ellos hicieron la base nueva, y las otras pues vamos a tener que asumir nosotros para mejorar y poder utilizarlas, porque si no se van a quedar así, sin que nadie quiera jugar en ellas. Vale, sí, I el pàrquing, què tenim que fer amb el pàrquing? Perquè saber que ho fem les obvieres quan es va faltar el seu dia. El pàrquing de Lleida, el camp de futbol, això, jo no sé, tirar... El pàrquing de Mala. I saber que no... El pàrquing ja està mirat, ¿vale? Va fer, ahir sabeu que ells són les fonts, es diuen les fonts, i ahir sempre n'hi ha aigua, de fet. És un barranc, allò, són inundables. Fa 2 setmanes que no plou i seguim tenint aigua, vale. Van d'anar a altra obra, ens van dir que hi havia així grava i això, i van dir, ahir fa forat, van dir, mira, deixeu-m'ho allí i nosaltres ho escamparem. I desgraciadament no s'ha pogut escampar perquè tenim de prou i no s'ha pogut escampar. De totes formes ja està previst que anem a llevar això i anem a arreglar-ho. Condicions. He visto un decreto, libro represión, 5.000 euros. ¿Eso qué es? Eso es el premio
Premi d'Investigació Puig Llorença del 2000, de fa 2 anys, es la maquetación e impresión de los ejemplares. Es que encima del trabajo normalmente tienen 100 páginas, por ahí este tiene 300 libro. 5.000 euros, digo, hòstia, que llibre. Tiene 300 del base del Premi Puig Llorença està, per un costat, premiar la investigació i després fer la publicació del llibre. Sí que és que normalment solen ser treballs al voltant d'unes 150 o 200 fulles, com es va fer l'anterior sobre el Cava de Bruixes, però en aquest cas, que ara sí que al final legisla més Jorge, és un projecte molt més gran, de la repressió administratiu. Claro, treballa tant a nivell local com a nivell municipal i per això ha fet un llibre molt més gran i claro, a l'hora d'imprimir-ho, com és la nostra responsabilitat, seguint les bases, doncs sembla que s'haurà pujat prou més. Lo del registro de entrada y salida ya te lo he comentado y he visto 2 encuestas en el portal de transparencia, pero faltan muchas hojas, ¿no? No está todo. Que sepa yo. Está. Sí. Una ya estaba, que está puesta en un portal que tenemos de participación y en un portal que hemos hecho. Las hojas que están numeradas están al azar, no están computadas. Hay 90 hojas numeradas, el número, y solo hay 27, y en el otro de 102 hojas solo hay 35 publicadas. Eso es lo que nos enseñan a nosotros, eso es lo que... Eso es el final del total, ¿no? Es como el resumen de todo. Però es mira. El resumen de todo. Ahora me anota el que has dit. Hábitos del 2020. Ja, però igual no està tot el treball... 2024. Igual és que no està tot el treball de Capital i estan les conclusions. No ho sé, però anem a veure. Sí, se publica. Que tot el personal real, que siga com el Facebook, que después no que podemos donar la gana. Vamos. Kiko... No, que sigui, sí. Y luego faltan encuestas que se han hecho en el 21, 23... Vale, peguem una miradeta a veure. Lo de las encuestas. Vale. Pues... poco más. Vale, pues en este cas... Yo en este caso voy a informar el tema de Ah, sí, vale, Isa. Bueno, esto viene a colación a la recogida de firmas para que haya un nuevo médico en el centro de salud, las famosas firmas, que desde el equipo de gobierno agradecemos la iniciativa, pero nos hubiera gustado que hubieras puesto en contacto con nosotros y te hubiéramos informado en qué punto estaban las negociaciones para el tema. Porque si a vosotros os preocupa que no haya un segundo médico en el centro de salud, a nosotros también. Me imagino. Entonces, deciros que desde que estamos gobernando, desde los 6 años estamos gobernando, lo primero que nos encontramos cuando llegamos era que había una persona, personal del ayuntamiento, trabajando en el centro de salud, que es Miguel Cervera. ¿Vale? Entonces, esto era una irregularidad. Desde el minuto 1 nos pusimos en contacto con el entonces actual gerente del hospital, Luis Carretero, y les pusimos el problema. Luego este señor cambió la dirección del hospital, nos pusimos en contacto con el siguiente, Javier Palau, y le pasamos lo que nosotros considerábamos que el centro de salud tenía deficiencia, que era la atención de enfermería, el tema de pediatría y el tema de un auxiliar administrativo que supliera el trabajo de Miguel, porque Miguel no tenía por qué estar allí. ¿Sí? Y bueno, esto fue el primer año y ahora, a los 6 años, hemos conseguido lo que nos propusimos en el primer año. O sea que las cosas aquí, las cosas del Palacio, normalmente en la administración pública van lentas, pero en la sanidad ni te cuento. Bien. Ya cuando nos pusimos en contacto con él, hicimos una visita al Javier Palau. Javier Palau era un señor que hacía la gerencia desde la parte privada y tenía unas tablas que... De Marina Salud. De Marina Salud. Era un artista. Era un artista. Bueno de malo. Quedaba bien contigo. Quedaba bien. Sí. Quedó con nosotros muy bien, pero no hizo nada. Entonces se marchó esta gerencia y ahora pues nos encontramos con la gerencia pública. Y había un señor, José Félix Quintero, también nos recibió muy amablemente, nos dijo que, yo le dije, mire, estamos haciendo algo que no es
es de ley, porque nosotros tenemos ahí una persona que no es del tema sanitario, ustedes también están incumpliendo algo, que es la protección de datos a una persona que no tendría por qué estar allí, ¿no? Y él, sus palabras textuales, dijo: Isabel, no te preocupes, porque esto llegado a un juicio, el juez sabría que ustedes lo están haciendo para beneficio de sus usuarios, de sus ciudadanos. Esas fueron sus palabras, pero bueno, la cosa se trabajó, pediatría se regularizó, enfermería también, pero nos quedaba el tema pendiente del administrativo. Bueno, pues ahora ha habido otro cambio de gerencia, ahora es un tal Joan Puig, hemos conocido ya 4, con los 4 nos hemos entrevistado personalmente. Joan Puig era el comisionado cuando estaba gestionado privadamente. Era cuando era privado, era el enlace que teníamos nosotros para reclamar cosas delante de Consellería, ¿vale? Entonces este señor sabía muy bien cómo iba todo el tema. Y sí que la reunión del 14 de octubre fue muy fructífera, nos aseguró que nos iban a poner a un administrativo y de hecho nos pusieron una muy buena administrativa y palabras de Miguel Cervera me dijo: Isa, en 3 días se ha puesto al día, pero nosotros quisimos hacer una transición amable para que los usuarios que fueran al centro de salud se acostumbraran a ella, porque claro, después de tantos años con Miguel, y que nos aseguráramos también que esa persona hablara inglés, porque es muy importante para el tema de... Bien, pues eso. ¿Y cuál será nuestra sorpresa? Cuando desde la dirección del área de salud de Teulada se ve que la consideraban tan buena que debería de estar en Teulada, y nos la cambiaron por otra persona que no reunía las condiciones. Entonces montamos en cólera, volvimos a mandarle un escrito al Joan Puig y el Joan Puig nos contestó concretamente el 13 del 12, es el último escrito que tenemos de él, diciendo que estuviéramos tranquilos, que el tema se iba a regularizar. Nosotros ya le hemos comunicado que el 7 de enero, cuando Miguel, que está de vacaciones, se incorpore, Miguel ya no va a volver al centro de salud, ya va a estar como personal como debería haber estado siempre. Y ellos pues ya tendrán que buscar una persona eficiente si no quieren que allí pues se arme la de Dios, porque está claro que si allí no hay 2 personas eficientes, pues se arma, ¿no? Y en cuanto al tema del médico, llevamos 5 o 6 meses concretamente que estamos, en vez de 2 médicos que nos corresponde, con 1. Teulada ha pasado de tener 3 a tener 1 porque se han jubilado 2. Entonces nosotros nos temíamos que si entraba un médico en el área de salud, pues lógicamente se fuera Teulada. Pero no oficialmente por escrito, pero sí hablado por teléfono, el Joan Puig nos ha comunicado que van a entrar 3 nuevos médicos, 2 van a ir al área de salud de Teulada y 1 va a venir a 26 a primeros de enero. Pero esto oficialmente por escrito no lo tenemos confirmado, únicamente lo tenemos de palabra. Con lo cual, lo que quiero decir es que en estos 6 años nosotros hemos estado trabajando para que el centro de salud, aunque no depende de nosotros para nada, pero que nosotros tenemos el derecho a pataleta y lo hemos ejercido y aunque sea tirarme una flor, muy bien. Por lo tanto, si te parece, te voy a mandar todo lo que se ha hecho en estos 6 años, que tenemos un buen trabajo que nos la... Aquí Carla ha sido extraordinariamente eficaz y nos ha pasado todo lo que hemos hecho, todo lo que nos han contestado, y lo tenemos tratado y escrito, y si os parece bien y queréis, os lo paso por correo para que veáis que hemos estado de brazos cruzados y que la iniciativa de coger firmas, aunque me parece extraordinaria, eficaz, ya lo sé, pero no es populista. Es populista, y nos habéis tirado un gol, pero no ha llevado a portería. No lo veas. Y nada, simplemente era eso, informal. Está claro. Al fin pero que somos usuarios. Exactamente. Podéis contar con nosotros también para esas cosas. Como el presupuesto que me has comentado, digo, Perdoneu, perquè m'acaba de donar una cosa a compte sobre el punt 5. El punto 5. El punto 5, que es la aprobación del presupuesto, tenéis de hecho una hoja ahí. Es lo que decía Micaela. Perdona, Víctor. Perdona. Pensaba que referías a la consulta que te hace previamente. Tenemos, por favor, volvamos al punto 5.
¿vale? La propuesta de acuerdo, el primero es aprobar inicialmente el presupuesto general, ¿vale? Que incluye el estado de ingresos, el estado de gastos y la plantilla de personal, ¿vale? Por favor, la siguiente página, ¿vale? En la plantilla de personal, en el acuerdo, en la propuesta de acuerdo que se firmó y se subió al expediente, esa es la correcta, la subrayada en amarillo, no contenía esas dos plazas, ¿vale? La de técnico de turismo, que la he nombrado anteriormente en la modificación por error, un error material no se ha incluido, y inspector de obras solo hay una, pero es que realmente en la plantilla, revisándolo todo, existen dos, y diréis, ¿por qué? Una es la que actualmente ocupa Marc, que conocemos, y la otra es de la que se jubiló Vicente Salvador, que aún forma parte de la plantilla porque no se amortizó, está ahí, pendiente de amortizar, ¿vale? Por tanto, esas dos cosas y, por último, en el apartado en personal laboral, auxiliares administrativos, el número de puestos son 7, que es correcto, como en la propuesta inicial, pero el número de vacantes son 2, ¿vale? Estan 2 sin dotar. Perdoneu, perquè com ho has posat, m'ha embolicat en ingrés i gastos i me se n'ha anat. I Víctor, pensava que volies sobre la que tenia... Vale? Per tant, n'hi ha una modificació a la plantilla, funcionaris de carrera, a l'acord primer que vaig firmar, que està a l'expedient, posa 43 puestos, 20 vacants, quan hauria ser, quan el correcte és 45 puestos, 22 vacants. I a personal laboral, a la proposta inicial firmar posa 35 puestos, 0 vacants, quan la correcta és 35 puestos, 2 vacants. Si no vos importa, reviseu-ho, per favor. Si no vos importa, tenim que tornar al punt 5 i... Sí, no. Sí. Vale? La mateixa votació d'anys. Vale, però si tenim que tornar a votar-ho, però bueno, sí, entenc. Primer votem l'esmena, la modificació del punt i després l'acord en la plantilla correcta, vale? Per tant, vots a favor de l'esmena del canvi i, en aquest cas, vots a favor del pressupost, la proposta d'acord ja en l'esmena, vale? Al·legació, abstencions, vots en contra. Abstenció. Perdoneu, gràcies i bon Nadal a tots i a totes i mos veiem després, no? Bueno, avui mos veiem a tota hora, no? Sí. Vicente? Tú y yo, sí. Sí, un rato.